L'Institut Català de la Salut, l'empresa pública de serveis de salut més gran de Catalunya, compta amb 9 gerències territorials per prestar atenció sanitària a tot el territori. Una d'elles és la Gerència Metropolitana Sud, que inclou l'Hospital Universitari de Bellvitge, l'Hospital de Viladecans i la Direcció d'Atenció Primària Costa de Ponent. Aquesta última gestiona els centres d'atenció primària i cobreix les comarques del Barcelonès, el Baix Llobregat, l'Alt Penedès i el Garraf. En total, la Gerència Metropolitana Sud dona cobertura a 68 municipis i una població de 1,3 milions de persones. Hi treballen 8.100 professionals que ofereixen a la ciutadania uns serveis sanitaris innovadors que abasten tant la promoció de la salut com la prevenció del tractament i cura de les malalties, des de les més prevalents fins a les més complexes. L'Hospital Universitari de Bellvitge, inaugurat l'any 1972, és un centre hospitalari de tercer nivell, el de màxima complexitat. Disposa de totes les especialitats medicoquirúrgiques, excepte pediatria i obstetrícia. És l'hospital de referència comunitari per als habitants de l'Hospitalet i el Prat. En els processos que requereixen d'alta tecnologia, com trasplantaments, diagnòstic per la imatge, cirurgia cardíaca, digestiva i toràcica, neurocirurgia, oftalmologia i psiquiatria, és referència per a l'àrea metropolitana sud, el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Tenint en compte que la missió de l'hospital és oferir una atenció sanitària de qualitat, accessible i eficient, i gràcies a la innovació tecnològica i assistencial, l'Hospital Universitari de Bellvitge registra diàriament 133 altes, una tercera part d'alta complexitat, 69 intervencions de cirurgia major, 1.967 consultes externes, 255 atencions a urgències i 143 sessions d'hospital de dia. En els darrers anys, l'hospital ha iniciat un ambiciós procés d'ampliació amb la posada en marxa del nou edifici tecnoquirúrgic, que compta amb una superfície de 45.000 metres quadrats i s'està equipant de manera progressiva. Acull el servei d'urgències, l'hospital de dia mèdic, la unitat de cirurgia major ambulatòria, la unitat d'esclerosi múltiple, els gabinets d'exploració de neurofisiologia i les seccions d'assajos clínics i dispensació de medicaments ambulatoris del servei de farmàcia. En un futur proper s'hi traslladaran també la unitat de reanimació d'urgències, la unitat de malalt crític, 7 quiròfans destinats específicament a procediments de cirurgia major ambulatòria i la subcentral d'esterilització. El procés d'ampliació culminarà amb l'obertura de 31 quiròfans i 80 bocs de crítics. L'Hospital de Bellvitge és de fa 25 anys un centre docent universitari vinculat a la Universitat de Barcelona. Al campus de Bellvitge de Medicina i Ciències de la Salut s'imparteixen els estudis de Medicina, Infermeria, Odontologia i Podologia. A més, l'hospital té un ampli programa de postgrau amb acreditació per formar professionals en 42 especialitats. En l'àmbit de la recerca, forma part de l'Institut d'Investigació Biomèdica de Bellvitge i d'IBEI, un dels primers centres estatals acreditats amb el màxim nivell per l'Institut d'Investigació Sanitària Carlos III. L'Hospital de Viladecans és l'hospital de referència de 5 municipis: Viladecans, Gavà, Castelldefels, Begues i Sant Climent de Llobregat, i presta atenció sanitària a una població de 183.000 habitants. Està acreditat com a Hospital Bàsic d'Aguts i té com a hospital de referència Bellvitge per als adults, Sant Joan de Déu per als nens i Sant Boi de Llobregat per obstetrícia. És també hospital docent de postgrau. Ofereix un ampli ventall d'especialitats mèdiques i quirúrgiques i compta amb una àmplia cartera de serveis: hospitalització, consultes externes, gabinets de proves, hospital de dia, hospitalització a domicili, quiròfans, cirurgia major ambulatòria, cirurgia menor ambulatòria, urgències. L'Hospital de Viladecans registra diàriament 43 altes i realitza 23 intervencions quirúrgiques majors, 631 consultes externes, 122 atencions a urgències i 39 sessions d'hospital de dia. Actualment, el centre es troba immers en un projecte de reforma i ampliació, que significarà triplicar la superfície actual de les instal·lacions, on el bloc quirúrgic guanyarà espai i s'oferirà més confort i intimitat en les habitacions d'hospitalització. La Direcció d'Atenció Primària Costa de Ponent està formada per 3 serveis: Delta de Llobregat, Baix Llobregat Centre i Alt Penedès Garraf, Baix Llobregat Nord. Entre tots sumen 54 equips d'atenció primària, 2 equips penitenciaris i 2 equips d'atenció pediàtrica territorial.
aquesta oferta cal afegir les unitats d'atenció continuada, atenció a la salut sexual i reproductiva, atenció domiciliària, rehabilitació, salut mental, salut laboral, salut internacional. Aquests serveis es coordinen amb els hospitals de la Gerència Metropolitana Sud i altres hospitals públics del territori amb l'objectiu de donar una atenció d'excel·lència a la població. La Direcció d'Atenció Primària Costa de Ponent cobreix una extensió territorial de 1.400 km² i comprèn dues àrees molt diferenciades: l'Alt Penedès, Garraf i Baix Llobregat Nord, que tenen una estructura més rural, mentre que el Baix Llobregat Centre i el Delta de Llobregat són de tipologia més urbana. En volum d'activitat, l'àmbit Costa de Ponent registra 16.000 visites diàries de medicina de família, 3.500 visites de pediatria i 9.600 visites d'infermeria. L'ADAP porta a terme diferents processos d'atenció integral i resolutiva, com els programes d'atenció al pacient crònic i els programes de coordinació amb l'atenció social municipal. Un bon exemple és l'activitat preventiva i de promoció de la salut que es fa al voltant dels hàbits saludables. Quant a docència i recerca, la Direcció d'Atenció Primària Costa de Ponent disposa d'una unitat docent multiprofessional que forma especialistes en medicina familiar i comunitària i en infermeria familiar i comunitària. A més, l'ADAP compta amb 5 grups de recerca acreditats per l'IDIAP Jordi Gol i té diversos professionals participant en altres 4 grups de recerca.